Bona tarda a tothom. Anem a començar l'acte d'avui i procedirem a llegir l'escrit que tenim per llegir en aquest cas. Bé, començo. Avui som aquí per recordar que fa 100 mesos que l'Estat espanyol va deixar de ser un estat de dret i va posar tot el seu aparell al servei d'acabar allò que el franquisme no va aconseguir, coartar el pensament, l'opinió, la llibertat d'expressió. I avui ens trobem aquí perquè en aquest marc repressor, ara ja fa 100 mesos de l'empresonament del Jordi Sànchez i el Jordi Cuixart. El poder judicial manté en presó preventiva els líders independentistes perquè els utilitza d'hostatges en una guerra que no pot guanyar. L'ha d'aturar una majoria social republicana que segueix creixent com mostren les urnes. Hem votat fins a 4 vegades els últims 4 anys i en totes aquestes 4 votacions l'opció republicana ha guanyat clarament sobre la repressió. Per això som preses i presos polítics, perquè les elites de l'Estat espanyol han decidit que prefereixen sacrificar la democràcia abans que negociar un referèndum i pel camí prefereixen humiliar aquells que li recorden les errades passades abans de seure's i negociar. Però no ho faran, perquè ja ho han decidit. L'oligarquia de l'Estat espanyol, des del franquisme, està disposada a destruir l'Estat de dret, si és necessari, abans que negociar i reconèixer el dret a l'autodeterminació. Per això ens envien la policia a agredir-nos amb armes prohibides. Per això ens envien els líders a la presó. I per això fan el ridícul a Europa. Avui així s'ha demostrat. La resposta de la justícia belga deixa en evidència l'absurditat de la justícia espanyola. Tots els sistemes judicials europeus que han intervingut en el cas dels nostres exiliats i exiliades desmunten la criminalització que patim per part de la justícia espanyola. La sentència d'avui hauria d'aturar la repressió desbocada per part de la justícia espanyola i hauria de ser una escletxa per la llum pel possible retorn dels exiliats i exiliades. Per això avui estem contents. Creiem que tenim motius suficients per celebrar. Per celebrar la justícia quan actua amb independència i quan és justícia en majúscules. Celebrem l'inici de les victòries judicials internacionals. Esperem que es torni a fer política des de la política i no des del món judicial. I no oblidem que totes i tots hem aconseguit una gran fita, la mobilització popular, aquí i a fora, que ha sigut clau per crear un escenari favorable als drets i a les llibertats dels exiliats i exiliades. Tot i tenir govern, la força repressiva no s'atura ni seguim vivint estupefactes, noves detencions i ordres de crida i cerca per companys i companyes que van participar a l'aturada del país del 8N, un dia en què molts vam sortir als carrers per defensar la República. Així doncs, apostem amb força per desenvolupar l'acció institucional republicana en aquells estats on no es condemni i penalitzi el dret a l'autodeterminació. Apostem pel govern de la República a l'exili i aprofitem la propera finestra d'oportunitat per implementar la República. Volem la República per consolidar una justícia que no sigui hereva del franquisme, sinó que pugui homologar-se a les de la majoria dels estats europeus. Només l'aposta per la República ens pot garantir una via democràtica cap al respecte als drets humans, polítics i socials de la ciutadania de Catalunya. Responem a la repressió a través de la mobilització popular i la solidaritat, però també a través de la unitat de l'independentisme i la fermesa en la defensa del mandat de l'1 d'octubre i la proclamació del 27 d'octubre. Exigim que s'arxivin totes les causes, l'alliberament dels presos i les preses polítiques, el lliure retorn dels exiliats i les exiliades i que s'aturin les detencions i la persecució policial. Visca la República Catalana! Tornarà a ser rica i plena.
Gràcies.